Nou investigadores catalanes de diferents disciplines, entre elles la sabadellenca Núria Jar, s'embarcaran en els propers dies en una missió a la Mars Research Desert Station, una instal·lació al desert de Utah, als Estats Units, que recrea les condicions en què es desenvoluparia un viatge tripulat a Mart. Les integrants d'Hipàtia 1 conviuran del 16 al 29 d'abril en condicions d'aïllament per simular el dia a dia al planeta vermell. Per exemple, vestiran d'astronautes que surtin a l'exterior o s'alimentaran de productes deshidratats. Un dels objectius principals és impulsar recerques per a les futures missions a Mart. També volen visibilitzar les dones en la ciència i contribuir a canviar la narrativa de l'exploració espacial, fins ara protagonitzada per homes. La missió, els treballs de la qual van començar fa 2 anys, compta amb un pressupost d'uns 50.000 euros, aportats per la Generalitat, la Fundació Catalunya La Pedrera i la Fundació Banc Sabadell. La idea de les seves impulsores és que aquesta missió a l'estació anàloga de Mart tingui continuïtat amb noves tripulacions cada 2 anys, de manera que Hipàtia 2 viatgi al planeta vermell el 2025.